Santi Arisa ha volgut presentar el seu primer testament vital amb un concert d'estrena al Teatre Cursal de Manresa aquest diumenge a la tarda, acompanyat de l'original Jazz Orquestra, del Taller de Músics i també amb la participació especial de Dan Arisa. El projecte parteix de la trajectòria musical de Santi Arisa, homenatjant també els grans músics amb els que ha participat i recordant moments molt importants per la cultura musical del país. D'aquesta manera celebra els seus 70 anys. El públic va correspondre omplint tota la platea i unes files de l'amfiteatre i regalant ovacions. Una estona abans es reconeixia nerviós perquè no era un concert normal. Sí, al ser una estrena absolut, doncs clar, hi ha més nervis, no? Hi ha més... estàs més inquiet, a veure com quedarà, si quedarà bé, com quedarà bé... A més, com que ho gravem per més endavant, mirar de treure un CD i potser l'àudio i també visual, per tenir imatges, doncs, clar, ha de quedar bastant bé perquè això es pugui després editar o serveixi per promocionar el concert i això no quedi només aquí a Manresa, en el Cursal, sinó que puguem fer-ho per tot arreu. Aquesta és la idea i la il·lusió que tinc i tenim tots plegats, no? A la selecció de temes del concert hi havia composicions de Santi Arisa dels anys 70, 80, 90 i 2000, fins a arribar a temes del 2017, però tots arranjats per Big Band, un dels somnis del músic manresà. Diguéssim que, clar, aquí el repte és que temes meus, la majoria, de diferents èpoques que he composat, doncs ara els hem fet arranjaments per Big Band. Aleshores, aquests temes que fins ara havien estat tocats sempre amb pocs instruments, bueno, baix, guitarra, bateria, tot això, ara aquests temes passen a Big Band. Per tant, les melodies meves bastant, doncs, són bastant mediterrànies, no és allò jazz pur, menys algun tema. I aleshores, clar, al passar-ho amb la sonoritat de Big Band, doncs és musicalment penso que l'interès és aquest. El concert volia homenatjar grups i formacions que Santi Arisa ha fundat o participat d'una manera intensa, com Fusión, Manel Camp, Jordi Sabatés, Francesc Borrull, Big Band Barcelona, Coblamporània, Pegasus, Tribu i La Catans. I sense oblidar arranjadors i companys de treball com Quico Jané, Xavier Roger, Ernest Manchón i músics que l'han acompanyat al llarg de la seva vida.